Avui fem caponata, una típica amanida tèbia d'albergínies. El primer que hem de fer quan elaborem una caponata és tallar les albergínies més o menys a daus i posar-les a salar. Sobretot si es veuen molt les pepites a dintre, perquè això vol dir que marguejarà. I amb la sal i després l'aigua el que fem és eliminar aquest procés. Això ho deixarem, abans d'utilitzar-ho, ben bé mitja hora. Mentre tenim l'albergínia suant, fem un sofregit de ceba i api i quan estigui més o menys com el veieu en aquesta imatge ja afegirem el tomàquet i altres ingredients. Com us comentàvem, hi afegim el tomàquet, el deixem sofregir 10 minuts amb l'api i la ceba i tot seguit hi afegirem la resta de coses, com són les olives, les panses, les tàperes i els pinyons. 5 minutets de res. Com us comentava, hi afegim les panses, les tàperes, els pinyons i les olives. Ho barregem bé i ara ho mullarem amb vinagre. Ja ho hem barrejat, hem mullat amb un raig de vinagre, deixem que s'evapori, una cullerada de sucre roig i ho reservarem a l'espera de tenir les albergínies fregides, que aquí hem començat a fer-ho. Observeu. Ara, hem de fregir-les per tandes, tenim el paper preparat perquè absorbeixi l'oli i després ho barrejarem tot. Ja hem fregit tota l'albergínia, la barregem amb el sofregit i ho deixem reposar ben bé una hora abans de menjar-nos-ho. Després ho tastarem per rectificar-ho de vinagre, sal, pebre, etc. I aquí tenim la caponata emplatada, amanida d'albergínies.